Bona tarda a tothom. De fet, faré la meva presentació. Primer, moltíssimes gràcies, Míriam, per l'organització. Míriam, Enginyers Sense Fronteres, moltíssimes gràcies per l'organització d'aquest esdeveniment. Faré la meva presentació en francès, però el meu PowerPoint està fet en anglès. I llavors podreu, pels que potser parleu l'anglès, podreu llegir. Però hi haurà traducció simultània també, i parlaré a poc perquè les persones que parlin francès em puguin seguir. Aquí hi haurà algunes diapositives també que presentaré ràpidament, perquè jo estic encantada d'enviar-vos el meu PowerPoint. Si voleu tenir totes aquestes dades que us presentaré avui aquí, jo estaré encantadíssima d'enviar-vos-les. Si ara, molt ràpidament, pel que fa a les dades importants, perquè això el podeu tenir després, pel que fa al servei d'aigües de París, només insisteixo en algunes dades, que és una taxa de fuites molt, molt baixa, i també tenim també el 75% d'autofinançament. Això vol dir que és un servei que és totalment equilibrat des del punt de vista pressupostari. I tenim 50% aigua subterrània, 50% no. Aquí teniu l'esquema de les fonts de l'alimentació. El que sí que és interessant és que tota l'aigua prové de fora del territori del municipi de París, pel que fa a l'aigua subterrània o superficial. Aquí veieu algunes instal·lacions del servei. Aquí ràpidament, això va ser pensat i construït fa més d'un segle. Però ara, per entrar en el tema, potser els temes que ens interessen molt més, és que hem passat d'un sistema privat a un sistema públic. Només volia donar-vos una idea important relativa a l'organització abans de tornar a aquesta gestió pública de l'aigua. Fins al 1985 era un servei municipal que era gestionat directament per part del Consell Municipal de París. I el 1985 Jacques Chirac decideix d'anul·lar aquest servei i dividir-lo en tres entitats d'una manera molt complexa, molt complicada de fet. I llavors va crear una societat d'economia mixta que es deia SAGEP, que després va canviar de nom a Aigües de París, que tenia un contracte de concessió de 5 anys i dos contractes per la distribució i la facturació que van ser donats a Suez i a Veolia. Va ser una decisió, de fet, molt política. Aquí no hi va haver una competició clara. Quan llegim el contracte a la segona línia, entenem perfectament que van ser les companyies distribuïdores les que els van redactar, perquè era interès de l'empresa privada claríssimament i no d'allò que és públic. Llavors una gestió molt complexa, molts actors, com podeu veure en aquest esquema, i llavors una gestió molt criticada. Podria tornar a parlar d'això si hi ha preguntes. Va ser molt criticada des del punt de vista polític, però d'una manera molt interessant també va ser criticada per organismes independents de control. Les crítiques molt fortes eren que la ciutat no podia controlar el seu servei, no tenia cap mena de control tècnic, hi havia una opacitat financera molt important, malgrat aquests informes anuals, perquè és una obligació legal de tenir informes anuals. De fet, en aquests informes anuals tenim una asimetria clara pel que fa a la informació. Això vol dir que les empreses privades, els operadors privats, us donen les informacions que els interessen. Això vol dir que no teniu tots els coneixements tècnics sobre el servei. Llavors, una pèrdua de coneixements tècnics, una opacitat financera, i també aquí veieu que hi havia molts operadors, molts actors, i llavors les competències es van perdre, hi havia una falta de transparència claríssima pel que fa al ciutadà, i això anava acompanyat d'una manera clàssica d'un augment del preu. I aquí podeu veure la corba aquesta, que el preu de l'aigua va pujar d'una manera molt, molt clara i molt més que la inflació. I llavors, l'any 2001, i aquí això no està escrit a la diapositiva, el 2001
com diria, no, per primera vegada, de fet, el 2001, guanya les eleccions una coalició d'esquerres, esquerres de tot tipus, socialistes, comunistes, etc., que va ser Bertrand Delanoë i el seu nou equip municipal que va arribar a l'Ajuntament. I l'aigua era un dels temes més importants d'aquest canvi de política a la ciutat de París. I jo voldria insistir moltíssim sobre aquest punt. Vam començar amb una renegociació d'aquests contractes. No hi va haver cap decisió d'anul·lar els contractes perquè no hi havia una convicció forta per part de l'alcalde de tornar a una gestió pública. I llavors va decidir renegociar els contractes amb les operadores. Però tot i que aquesta renegociació va permetre recuperar alguns diners de tot aquest rendiment que van fer les empreses privades per poder reinvertir pel manteniment de la xarxa, tot i que hi va haver més objectius tècnics de control, d'avaluació del servei, però ens vam adonar després de les negociacions que de totes maneres això no era suficient perquè la ciutat de París, l'Ajuntament, no podia controlar encara el servei de l'aigua. Per això vam començar a pensar en una nova organització, com podíem repensar d'una manera completament nova el servei. Jo ja era presidenta de la SAGEP, aquesta empresa mixta que s'ocupava de la producció de l'aigua, i llavors vam treballar amb el personal de l'Ajuntament de París per veure com podíem reorganitzar aquest servei. I allí, amb tots els treballadors, vam pensar que necessitàvem absolutament només un sol operador i que aquest operador havia de ser públic. I llavors vam fer un estudi, no voldria entrar en els detalls de tota la feina de convèncer, perquè, com us havia dit, l'alcalde mateix no estava convençut al principi, per això vam necessitar temps per convèncer l'alcalde. Jo hi estava totalment convençuda, però en fi, ui, què passa amb el PowerPoint? Vale. Bé, perfecte, però l'alcalde no estava tan convençut com jo. Però el que sí que és important és que Bertrand Delanoë, durant la campanya, la segona campanya d'eleccions, que va ser al març del 2008, que va ser la campanya de les municipals a França. Durant aquesta campanya, el 2007, per les eleccions del 2008, es va posicionar d'una manera molt forta i va dir: si torno a ser reelegit, llavors tindré un servei de l'aigua totalment públic. Llavors això va entrar a la seva campanya electoral i estava ben inscrit en el seu programa municipal. Bé, aquesta decisió la va prendre el 2007, va ser votada el 2008, i aquí podeu veure que entra el març del 2008 i fins i tot les deliberacions al novembre del 2008 i el 1 de gener del 2010, passen un any i mig per fer la transició, un any i mig per crear una nova entitat pública, totalment pública, que gestiona la totalitat del servei de l'aigua. I això és molt poc de temps, sí, és molt poc temps, perquè tenim punts molt importants, uns reptes molt importants pel que fa, per exemple, als treballadors, perquè com aquests operadors eren, aquestes operadores eren companyies privades que tenien els seus estatuts, tenien convenis col·lectius diferents, i llavors havíem de retornar a renegociar amb els sindicats aquests convenis, amb els treballadors de les operadores, per poder harmonitzar les condicions de treball. I a París, com cada operadora, cada companyia multinacional tenia llavors la seva part, Veolia estava al nord i Suez al sud, llavors del riu Sena, i llavors hi havia incompatibilitats, hi havia moltes incompatibilitats entre les dues operadores que havíem d'harmonitzar. Tot el sistema d'informació també vam haver de passar d'una gestió totalment privada, amb una comptabilitat privada, una gestió totalment pública. No sé les lleis espanyoles o catalanes, però
Imagino que hi ha algunes similituds entre els marcs legals francès i català per poder passar d'una gestió privada a una gestió pública, i vam crear una entitat totalment pública, llavors no té accionariat, això va ser creat per una decisió municipal, és una entitat jurídica, i llavors vam portar a terme una campanya contra l'aigua embotellada, i després vam portar a tribunals una gran marca d'aigua que ens va atacar sobre la qualitat de l'aigua. Vam guanyar, de fet, els tribunals 8 anys després, i aquesta entitat jurídica ens va permetre tenir aquesta autonomia de gestió. Tenim el nostre pressupost propi, tenim un consell d'administració i tenim un contracte d'avaluació amb l'Ajuntament de París. El personal poden ser funcionaris o podem tenir personal també de dret privat, i vam crear l'Observatori Parisenc de l'Aigua, del que parlaré després. I ara tenim una simplificació del servei perquè tenim només una operadora que treballa sobre tot el cicle de l'aigua, des de la producció fins al subministrament als usuaris. Com podeu veure, això ha simplificat la feina i això ens ha donat un control tècnic i financer sobre tot el cicle. Vam fer una gran campanya de comunicació per explicar als parisencs que estàvem creant un nou servei de l'aigua, un servei públic pel que fa als avanços democràtics. Això sí que és important, perquè tornant a la gestió pública, no només vam voler acabar amb una gestió privada que només volia guanyar diners, el que volíem era demostrar que podíem crear un nou tipus de servei públic, un servei públic, com diries, més modern, entre cometes, i amb innovacions democràtiques, socials, mediambientals, etc. I això sí que era molt important. Volíem demostrar que podíem tenir uns resultats molt millors que les operadores privades. Des del punt de vista del tema democràtic, el Consell d'Administració vam decidir obrir-lo als empleats, als representants dels treballadors, a les associacions de consumidors, associacions de protecció del medi ambient, i també un observatori de l'aigua de París, del que parlaré més tard. I això sí que és important, perquè aquí podem veure que hi ha deliberacions, hi ha dret de vot, ja no són només regidors de l'Ajuntament de París, sinó que també representants civils i empleats que tenien accés a la informació, a les informacions financeres, econòmiques, que poden votar pel que fa al pressupost, que voten sobre les inversions, les estratègia de l'empresa. I això sí que és un canvi fonamental que vam portar a terme. I també hem permès, gràcies a la gestió pública de l'aigua, vam permetre tenir un equilibri econòmic, financer, que de fet ens permet tenir una perspectiva a llarg termini que ens permet reinvertir molt més que abans sobre el servei, i també vam rentabilitzar el retorn econòmic. I voldré insistir una mica més, espero que el traductor no m'ho digui perquè no ho tinc aquí a les diapositives, però el que us vull fer entendre és que en gestió privada, quan vosaltres pagueu la factura de l'aigua, no només esteu pagant el preu de l'aigua, esteu pagant més que el servei de l'aigua. I és bastant senzill d'entendre. L'aigua és una de les primeres necessitats vitals, més que l'energia, de fet. Les persones no poden viure sense aigua, i el que anomenem en economia, tenim una economia de rendes. Això vol dir que hi ha una població que consumeix, que és consumidora i que està empresonada, si voleu, perquè només té una aixeta. Podeu anar a molts restaurants diferents, a botigues diferents, però no podeu triar la vostra aixeta, perquè només hi ha una operadora i una aixeta. I llavors, en un món capitalista, hi ha una necessitat vital amb una població
que està empresonada, si voleu, perquè necessita aquesta aigua, i només un servei, una operadora. I és evidentment, és una economia per tenir als nostres països rendiment. I això vol dir que l'operador privat té uns marges més o menys importants de beneficis. Nosaltres, per exemple, al nostre cas, anunciaven un 7% de marge de rendibilitat. Però nosaltres, fins i tot abans de reprendre la gestió, havíem calculat que teníem un 15% de marge de rendibilitat i alguns anys fins i tot 20% de marge de rendibilitat. I quan això va tornar a la gestió pública, vam reinternalitzar aquesta renda, perquè la gestió pública ha de tenir sempre un equilibri pressupostari, i ara la factura de cada persona a París, quan paga, paga l'aigua, la inversió, la recerca, les fonts d'aigua potable, i només paga això. I això és molt important entendre, perquè aquest concepte és el que ens permet retornar un equilibri econòmic a llarg termini per poder reinvertir, i amb, com havia dit, també el fet que ara ja no hi ha una renda del servei aquest, ja no hi ha un benefici. De fet, hi havíem calculat que els primers anys podíem estalviar 35 milions d'euros. 35 milions d'euros estalviats. I ara tenim una organització claríssima, com havia dit al principi, amb una avaluació del servei. I jo voldria insistir moltíssim sobre això, perquè la crítica que es fa sempre sobre els serveis públics és que són molt burocràtics, mal controlats, mal gestionats, etc. I nosaltres hem demostrat que teníem, que podíem tenir una avaluació del servei per part de la ciutadania molt més important. Tenim un contracte d'objectius signat entre l'Ajuntament i l'entitat Aigües de París amb 10 objectius socials, mediambientals, socials i tècnics que estan seguits per l'Observatori de l'Aigua de París pel Consell d'Administració. Tenim llavors una avaluació de la qualitat dels serveis que dona Eau de Paris, Aigües de París, per part de l'Ajuntament, per part del Consell d'Administració i per part de la societat civil. Alhora, i vam crear un nou laboratori, ho dic molt ràpidament, però en fi, vam innovar també pel que fa a la recerca, innovació, el control de la qualitat de l'aigua també, i això sí que és molt important. Abans del 1985 era un servei intern a l'Ajuntament, era un servei administratiu de l'Ajuntament, però fins i tot quan teníem aquesta gestió municipal, la part de facturació, la facturació i la relació amb els usuaris les feien entitats privades, i era una delegació. Llavors jo vaig organitzar un vot i per unanimitat vam decidir reinternalitzar la relació amb els usuaris. Abans era un centre d'un call center que no sabíem on es trobava, i ara, per exemple, hem creat nous treballs. Hi ha persones ara que directament des d'Aigües de París poden posar-se en contacte amb els usuaris, i aquí hem demostrat que els serveis públics sí que podien relacionar-se amb els clients. I de fet, des de que es va crear Eau de Paris, cada any rep el premi com el millor servei als clients, pel que fa a la distribució i la producció de l'aigua, pel que fa a la satisfacció dels consumidors. I també vam crear un servei per fer un seguiment de les fuites d'aigua, un servei gratuït, de fet, de seguiment del consum d'aigua, i aquí Aigües de París ha demostrat que podia sempre millorar i que podia fer molt millor que les operadores privades. I també vam crear un observatori de l'aigua a París. És un lloc que està obert al públic. De fet, és un lloc on organitzem debats, consultes. No va ser fàcil, no tinc temps ara d'entrar en tots els detalls, no va ser fàcil organitzar tot això, perquè
però aquí podeu veure tots els membres representatius dels usuaris. Em queden 5 minuts, potser 5 minuts? 10? Iupi, molt bé, doncs... Ara... Aquí tenim un lloc de debat, de consultes, i el que sí que és important és que, tot i que és un lloc de consultes, totes les deliberacions, tots els debats que després passen a ser votats al Consell Municipal, passen primer per l'Observatori de l'Aigua. Llavors, sempre l'Observatori té un dret, si voleu, de pas abans que hi hagi qualsevol vot a l'Ajuntament de París. I vam crear també una política social relativa a l'aigua i com aquí imagino tenim cada vegada més problemes de pagament de factures de l'aigua, dificultats pel que fa a l'allotjament, i ara Aigües de París ha doblat la seva contribució financera, un fons d'ajuda a les persones en dificultat i les llars en dificultat per pagar les factures. I París va signar, Eau de Paris va signar convenis amb els organismes que treballen amb l'habitatge social, però també amb organismes privats per augmentar la sensibilització, la conscienciació sobre els problemes relatius a l'aigua, per poder seguir el consum de l'aigua, per acompanyar i ajudar les persones en dificultat. I vam crear un sistema que no permet que hi hagi talls d'aigua, fins i tot per als ocupes. Jo recordo quan estava encara, quan era regidora a París, hi havia propietaris privats que volien tallar l'aigua perquè les seves propietats estaven ocupades per ocupes. Llavors jo vaig trobar una manera jurídica per poder parar aquest tall d'aigua abans que hi hagi una decisió d'un tribunal. Abans de la decisió del tribunal, perquè clar, una vegada hi hagi una decisió d'un tribunal no es pot fer res, però abans jo volia treballar, i ara els ocupes poden tenir accés a energia, poden tenir accés també a l'aigua. Fins i tot vam signar convenis amb squatters, amb ocupes, per dir-li, perfecte, voleu ocupar, molt bé, però heu de pagar l'aigua i no hi haurà talls d'aigua per part del propietari, i nosaltres no tallem l'aigua perquè el propietari ho vol. I també tenim una política d'acompanyament d'accés a l'aigua a la ciutat. Són fons públiques, creació de fons públiques, i també hem distribuït també gerres, etc., amb mapes dels punts de subministraments d'aigua que vam donar a totes les persones sense sostre, perquè la gent aquesta sense sostre tingui accés a l'aigua. No sé a Barcelona, però a París cada vegada tenim més persones que viuen en el carrer. Tenim una estratègia de desenvolupament sostenible, i això vol dir que per protegir les fonts d'aigua, com treballem, com us havia dit, a llarg termini, és on treballem amb els agricultors, perquè com us volia ensenyar ràpidament què és el que fèiem, nosaltres anem molt lluny, no sé per què l'ordinador decideix canviar les diapositives sol, però en fi, té vida pròpia. Però en fi, aquí teniu totes aquestes zones molt llunyanes de París on captem l'aigua, i llavors s'han de protegir. Per això treballem amb els pagesos, nosaltres treballem per acompanyar l'agroecologia, la gestió ecològica també dels espais rurals, i per mi no només perquè sóc ecologista i perquè penso que això és important, però jo personalment crec que jo vull insistir en el fet que l'empresa privada no li interessa fer això, perquè això no porta diners. Podria portar diners a llarg termini, però a curt termini sí que costa diners. Per exemple, Aigües de París ha donat feina a animadors agrícoles sobre el territori per acompanyar els pagesos en aquest canvi, aquesta conscienciació. Tot això són diners que paga l'operador públic i que no aporta res, que podria aportar a llarg termini, esclar, però a curt termini
termini no, perquè el que volem és reduir el tractament de l'aigua, preservant des del principi les fonts d'aigua, després estalviarem pel que fa al tractament. Tenim un pla d'energia, aigües de París, com podeu veure aquí, per exemple, utilitza la geotèrmia, utilitza també la instal·lació de panells fotovoltaics, és una política energètica renovable, etc. Bueno, tot això ja ho sabeu. I per concloure, però no totalment per concloure, perquè us he de parlar de les dificultats que potser he trobat i així acabaré amb les dificultats. Però, en fi, 8 anys després, 8 anys després, aquí teniu els resultats pel que fa a la transparència, eficàcia, democràcia, solidaritat, etc., sostenibilitat. Tot el 2017 vam ser recompensats per tota la feina que vam portar al terme des de la nostra creació el 2010. Les Nacions Unides van donar el premi a Eau de Paris, a Aigües de París, pel que fa a la seva integritat, responsabilitat, prendre en compte l'usuari, transparència, traçabilitat del servei, etc. Per Aigües de París, això va ser el reconeixement de tota la feina feta des del principi per crear un nou tipus de servei als ciutadans. I quan parlo de tot això, la gent es pensa que ha sigut molt fàcil. No, això no va ser un passeig al parc. A mi m'han dit de parlar de les dificultats, els obstacles que vaig tenir per part dels grans grups. És clar que vam tenir molts obstacles. Per mi el més important va ser la voluntat política. Si hi ha una voluntat política forta, sempre trobem una solució. Però aquesta voluntat política ha d'existir i ha de ser molt forta, molt clara. Bertrand Delanoë, que era l'alcalde, no estava totalment convençut al principi, però després el vaig convèncer, o sigui, es va convèncer i no va canviar de postura, malgrat totes les pressions. Les multinacionals li van fer molta pressió a través de molts canals, a través del Partit Socialista, a través dels sindicats, van exercir tota mena de pressions perquè jo no fos regidora de l'aigua encarregada de la reforma, remunicipalització. Va rebre milers de pressions perquè jo no pogués participar als debats. Tot això ho explico al llibre, però hi ha mil i una històries i anècdotes sobre totes les pressions que va rebre ell perquè jo no pogués fer la meva feina, perquè ningú no pogués parlar-ne, etc. En fi, són lobbies molt potents, però en fi, jo crec que això ja ho sabeu. I vam tenir campanyes de desinformació amb un fals lloc web que va ser creat per una filial de Suez a la regió de París que parlava fatal de la qualitat de l'aigua d'aigües de París. Hi va haver tota una mena de campanyes negatives, pressió diverses. Vam haver de convèncer els sindicats, perquè els sindicats dels grans grups no estaven convençuts al principi. No estic parlant dels empleats, estic parlant dels sindicats, els líders sindicals, que per alguns, i això ho dic al meu llibre, jo crec que tenien interessos ben clars amb la direcció dels grans grups. En fi, per dir-ho d'una manera que no sigui massa heavy, però en fi, i a França, és el país que més ha delegat els seus serveis d'aigua i de sanejament a l'aigua. És el país que té els dos grups més grans al món de serveis de l'aigua, Suez i Veolia, però llavors podeu imaginar que tenen uns lligams amb la classe política, els sindicats, amb el món de la recerca, amb associacions, etc. Llavors les pressions eren molt variopintes i també vam tenir un lobbying també molt interessant. L'oposició municipal ens va portar a tribunals referint-se al reglament europeu i dient que nosaltres no havíem fet un joc de competència
just i els tribunals francesos ens van donar la raó dient que un ajuntament té el dret de decidir si vol o no una gestió pública de l'aigua i fins i tot Europa, no, perquè sempre pensem que Europa pot fer del que voli, que no, que a Europa no hi ha cap mena de directiva o llei europea o regulació que obliga un ajuntament a no tenir un control de l'aigua. Bueno, París, Barcelona, Roma, Jakarta, bueno, en fi, Jakarta no és Europa, però en fi, Roma, qualsevol ciutat ho pot fer. I llavors qualsevol ajuntament té totalment la llibertat de decidir, de gestionar públicament els seus serveis de producció i d'aigua i de subministrament també d'aigua. Jo no tinc un recolzament polític perquè no hi va haver grans campanyes, referèndums, etc. Hi havia alguns activistes de l'aigua pública, però no hi havia un gran col·lectiu com aquí, per exemple a Barcelona, un gran moviment de recolzament. Jo crec que vosaltres teniu la sort, per mi és una sort de tenir aquest recolzament popular aquí, però el que sí que és interessant és que a París no teníem això, va ser una decisió purament política, però després vam guanyar aquest recolzament popular perquè associacions es van crear, col·lectius es van crear, els sindicats van canviar, van moure's. Jo, per exemple, coneixia sindicalistes que estaven en contra, que ara han canviat totalment el seu punt de vista, que ara utilitzen París com a referència. És veritat que París segueix sent una referència per França, perquè hi ha moltes ciutats que han copiat a París i han remunicipalitzat. Espero que París sigui també una referència per a Barcelona i tantes altres ciutats. Però en fi, però en tot cas, és clar que això no és un model perfecte perquè no hi ha res de perfecte en aquest món, però sí que hi va haver una voluntat, i acabarem això, de demostrar que podíem, que la gestió del futur és una gestió pública, i que pel que fa a l'aigua això sí que era un repte vital, i jo crec que nosaltres vam tenir èxit per demostrar-ho a París i d'una manera bastant exitosa. Moltes gràcies, Anne. Jo crec que a tots i a totes ens ressonen moltes de les coses que explica de l'experiència de París, ens ressonen, vamos, molt, molt, molt properes. Anunciar-vos que, com que segur que us heu quedat amb ganes de saber més, estem treballant en la traducció del llibre de l'Anne per tots els que no sabem francès, que esperem a la tardor tenir-lo preparat en castellà per poder llegir tot sobre l'experiència de París i que ens serveixi per als processos que estem tenint aquí a Catalunya. Jo crec que l'experiència de París ens alerta de tot el que ens podem trobar en el camí, però també ens dona esperança, ens dona llum, ens dona camí per creure que hem de seguir, perquè al final es triguen anys, no? Hi ha molta feina al darrere, que és el que deia l'An, molts caps de setmana, molts dies treballats, però al final s'arriba.